Un cop l'any les més grans estrelles de Hollywood es reuneixen en un lloc per celebrar una gran festa. I no estic parlant de l'illa de Jeffrey Epstein. Em refereixo al Dolby Theatre de Los Angeles. És el dia on gent molt rica i molt guapa regalen estatuetes d'or per demostrar que es pot ser ric i insensible i alhora patir i ser humil, tot i tenir un menjador de 500 metres quadrats on petites pel·lícules independents de 100 milions de dòlars tenen la seva oportunitat per donar-se a conèixer arreu del planeta i on actors i actrius surten a un escenari i dir-te que sí, que potser tu t'has de llevar a les 6 del matí i agafar cada dia la puta Renfe per anar a vendre hamburgueses prefabricades, però que ells han hagut d'aprendre a falsejar un puto accent mentre un massatgista tailandesa li feia els peus i, és clar, he sabut que cada feina té les seves coses. Perquè oblideu-vos del tema de la vocació, l'amor a l'art i totes aquelles merdes. Aquí es ve a celebrar el Lego, a inflar les butxaques de les distribuïdores i, si és possible, a fotre algun clau ràpid que, diguem-ho, a les festes post-cerimònia, pues, es va fer això. No en tenim proves, però tampoc en tenim cap dubte. I sí, sabem que tot és una estratègia de màrqueting un cop l'any on Hollywood fa veure que no és tan racista ni masclista i que són conscients que fora de les fronteres de Los Angeles també es fa cinema i ja no s'entretenen amb ombres xineses o cremant bruixes a les fogueres. I us preguntareu, doncs, per què seguim mirant aquesta farsa? Doncs perquè ens encanta el salseo. Des de fa anys que els Premis Òscar ens regalen hores i hores de debat, especulació i algun altre insult, digue-li hòstia a la cara, recordant aquella pel·lícula tant i tant ens agrada i que no han nominat mai. Agafeu crispetes, poseu-vos en guàrdia per si apareix en Will Smith i gaudiu del nostre repàs dels nominats a la 98a edició dels Premis Òscars de l'Acadèmia del Cinema. Som els últims replicants. Hòstia puta, on estan les comes, Mari Carmen? Els meus guions són per aguantar la respiració. He apretat el diafragmen, Va, métele. Benvinguts. Som els últims replicants. Aquí estem un dia més. De manera així, per no especificar quan. Indeterminada. Com haveu pogut descobrir, avui parlarem de les nominacions als nostres més estimats Oscars de Hollywood. Oscars. Estem aquí amb en Max, anava a dir Pau, amb en Max, estem molt mal ja. Amb en Max, que és el guapo, en Pau, que és el nominat, i jo mateix, que soc l'Àlex, que no guanya crec per estatueta, però mira el que hi ha, saps què vull dir? El presentador. Recordem, si us plau, podem insultar, no? Subscriuen-se. Fills de puta, seguiu-nos al YouTube. Era broma, us estimem. Si us plau, subscriviu-vos. Sabeu que ens mirem? Doncs feu un like. No costa res, és gratis. Així sabem qui sou. Clar, i això sabem on viviu. ens motiva. Bueno, això no, però no ho sabem. Deixa de tornar boig al foco. Sí, deixa de moure el puto ditet, hòstia. Sembla un puto dictador, tio. Seguiu-nos al YouTube, si us plau, o feu-nos a deixar la maneta. Menys pel carrer, seguiu-nos de tot arreu. Sí, i si és pel carrer per dir-nos coses guapes, també, que s'està perdiendo. Los piropos se están perdiendo. Bé, sense més dilació, anem a la recomanació. Marty Supreme. Tinc moltes ganes de veure-la. Marty Supreme, doncs sí, fas bé perquè si voleu submergir en una experiència cinematogràfica diferent, Marty Supreme és una de les pel·lícules que val la pena per veure ara mateix a les sales. Dirigida per Josh Safdie, germà de Benny Safdie, qui farà d'Agamenon a l'Odissea de Nolan i amb qui havia dirigit anteriorment Good Time o Diamantes en Bruto. Com has de fer referència a Nolan? Sempre està allà, sempre està allà. El No em dic que anirien per feina, perdó, aquest, i l'interrompirien tant. Perdó. Sempre és allà. Es tracta de la seva primera gran obra en solitari. Ho he dit, això, jo? Sí, El què? que no interrompiria. Sí, ho havies dit tu, és veritat. I protagonitzada per Timothée Chalamet, aquesta història trenca amb el típic biopic esportiu i es converteix en un drama vibrant, frenètic i ple de personalitat. En xamalet. Sí. Chalamet, que dirien. Jo em crida l'atenció com una pel·lícula de ping-pong Pot ser interessant. pot ser tan interessant i pot valdre tots aquests elogis que està tinguent Chalamet. Doncs Pau, sàpigues que l'acció transcorre als anys 50 i segueix el viatge carismàtic de Marty Mauser, un jove ambiciosíssim que abandona la tranquil·litat de la seva feina, venedor de calçat a Manhattan, per convertir-se en el millor jugador de tenis taula del món.
Però aquesta cerca de la grandesa no només parla de partits, punts i rivalitats. També exposa l'ego, les obsessions i les contradiccions internes d'un personatge tan fascinant com caòtic. El film combina humor negre, drama intens i un estil narratiu un punt trepidant, que manté l'espectador al límit gairebé com una partida eterna de ping-pong emocional. La interpretació de Chalamet ha estat àmpliament elogiada i molts crítics la consideren una de les seves actuacions més arriscades, memorables fins ara, i ja en van unes quantes. Espero que sigui millor que la d'en Dylan. Sí, en resum, que el biopic de Dylan. Marty Supreme no és només una pel·lícula d'esport, és un retrat visceral d'ambició i obsessió que et pot sorprendre tant si t'agraden les històries humanes profundes com si busques cinema amb energia i estil. Si teniu ganes d'una experiència que et sacsegi i d'un protagonista que no et deixi indiferent, Marty Supreme és una aposta que no us podeu perdre. Oh, jo en tinc ganes, Vull dir, Sí. Jo la vaig gaudir no sé si moltíssim. aniré al cine, o bueno, quan surti aquest podcast potser ja estarà a plataformes i Sí. tot. Com a vull veure en algun moment. Com a detall de la interpretació de Chalamet, que jo crec que... Sí, anava per mi. Que s'ha... És així. Que si no el guanya... No he vist totes les pel·lis, però si no el guanya serà bastant injust. Podem dir que és una pel·lícula orientada cap al públic xinès o no? No. Ping-pong. No, en tot cas japonès, ja ho veuràs. Va, ho fa molt bé, ell, no? Té una... No, que és el que estava dient. Tinc- Diu que vol ser el millor actor del planeta. Sí, totalment. Està molt Tinc bé. pendent de veure la versió original Mhm. perquè no calla. No calla. És com l'Àlex. No, és superintens i és superloquaç, Vols però, veure una bona versió original, nena? però el tema és que ho fa a una velocitat brutal, però se l'entén tot, amb la qual cosa és superintens. A diferència de mi. És molt important que la veieu. No, la veurem, la veurem. Doncs la recomanem, no? Correcte. Des dels últims... Perquè estem recomanant coses que no hem vist, No, jo no, la recomana en Max, que sí que l'ha vista. L'he vist jo, l'he vist Ja l'has jo. vist? Ja, Vale. I a partir d'aquí Anem nosaltres a- ens en fiem del seu criteri. Sempre. En fer cega. I ara seguim amb en Max. Anem amb en Max? Ja, Max, seguim amb Sí, en sí, Max. i solapem perquè anem al qui és millor. Doncs parem màquines un moment, perquè aquest duel no va només d'actuar bé, va de projectes, de quin tipus d'estrella vols ser i de com enfoca una carrera quan tens a Hollywood als teus peus amb 30 anys. I el primer combatent és el bo d'en Timothée Chalamet. Perquè sí, Ai. té fama d'actor intens, introvertit, gairebé fràgil, però alerta perquè això és només la superfície. Chalamet té un carisma molt especial, d'aquells que no criden, però que magnetitzen. No entra a una habitació fent soroll, i entra i es converteix en el centre d'atenció. És l'elegància, el misteri, el control absolut de la seva imatge, i en Marty Supreme ho deixa claríssim. No només vol ser el noi del cinema indie, vol demostrar que pot ser excèntric, excessiu, protagonista absolut, i vol jugar a la lliga de les grans llegendes. Qui més? A l'altre costat del ring, Tom Holland. Ha crescut dins el blockbuster, però quan No puc imaginar-me de què va la cosa. ha volgut enfosquir-se, Cherry, de Crowded Room, ha Què demostrat està que passant també... aquí? Què està passant aquí? Què Deixa està d'acabar, passant aquí? no interrompis. És que no para, em puc concentrar. Ha demostrat que també pot patir, trencar-se i incomodar. La diferència és que ell no sembla obsessionat amb els premis, sinó amb construir una carrera llarga, sòlida i estimada pel públic. I aquí entrem als safareig amb les seves vides sentimentals. Sí que és veritat que Timothée Chalamet juga més al glamour amb Kylie Jenner i Tom Holland al perfil baix amb Zendaya, que tot i ser una superestrella té una vida molt tranquil·la. Llavors, qui és millor? Aniràs amb Chalamet si busques carisma, sofisticat, ambició artística i un actor que vol deixar empremta i guanyar-ho tot rememorant el glamour de l'era daurada de Hollywood. Recolzaràs per contra Holland si prefereixes carisma natural, connexió emocional i una estrella que sembla més persona que mite. Chalamet vol ser llegenda, Holland vol ser estimat. Per vosaltres, qui és millor? Un minut, en un minut. Un minut Holland. Ai, no, Holland no, Chalamet, perdó, m'he equivocat. M'he equivocat. La pressió m'ha pogut. Home, o sigui, per què sempre esculls tu? Si val això. Perquè sóc més ràpid. A veure, en Holland, el recordem a lo impossible, de unes vegades on va Va ser actuar. el seu debut i és en Seu espanyol. debut, cinema espanyol del Però no nostre, pots viure de l'impossible tota la vida. nostre amic Bayona. està, No tot pots allà. viure sempre de la teva mare morta. Aquí. Hòstia puta. Això, i a part d'això, què ha fet? Spiderman. No, l'hem tingut a altres pel·lis. Hem tingut també Uncharted, que és dolenta de cagar. Sí. No és culpa seva, és la pel·li No, en si, que és ell ho dolenta de intenta, cagar. ell ho intenta. És un noi limitat. S'ha de dir que la sèrie aquella The Devil, el Diablo,
No l'he vist, Jo però sí. tothom diu que està molt i molt bé el que fan aquella sèrie Bueno. a Holland. Llavors, és un ídol de masses, vull dir, ha demostrat que amb poca cosa es pot triomfar. Sí? Sí. Llavors, ell ha venut més la plasticitat del seu cos que de la seva matèria gris. Sí. I la veritat és que és un, bueno, és És un top, solvent, és és un solvent, top 3 deixem-ho del així. món. I jo crec que és Spider-Man és, bueno, Sí. sí. Jo crec que és un paio que, sobretot, fora càmera, es cau bé. Sí. Molt proper, Chalamet Cada també, cop menys, això. S'està tornant una mica tot però ple, Chalamet és més excèntric. També és un tio molt natural, Sí. però el Tom Holland el veus més de peus a terra. Chalamet poder. és més bon actor. Chalamet, Sí, sí, de Chalamet, lluny, i de a més lluny. ho sap que és molt bon actor. Sí. Sap que és dels millors de la seva generació i quan recull els Jo, premis s'ha dit no vull dir qui el va fer debutar, però... Interestelar. Nolan, vull dir, un cop més, vull dir, les estrelles sempre s'alineen allà mateix. Cap a Nolan. Un petit paper on te brilla com les estrelles d'Interestelar Exacte. i Willy Wonka també ho fa molt bé. Sí, senyor. Sí, és que és bon actor, és molt bon actor. De fet, s'ha de reconèixer. fa que la història de la fàbrica de xocolata m'agradi, Mhm. perquè la d'en Johnny Depp és A mi m'agrada, està bé. és un trunyo. Darrere de l'altre món, però està bé. bastant d'això. Quan veieu la d'en Marty, veureu que és un paper que li va molt bé. Llavors, jo crec que es podien quedar una mica igualats, no? Són com dos Interpretativament, per mi, Chalamet li Està passa Està la molt mà per per la sobre. cara. Està molt per Chalamet sobre. És és com amb més el tema de Zendaya Correcte. Sweeney. El que passa és que els dos són dos paios que, mira, vulguis o no, cauen bé. Sí. No és aquell tipus d'actor que dius, hòstia, que Sí. repel·lent que és. Sí. O Tom no. Holland no el veus capaç de fer de Dylan. De ficar-se No, a la pena no, personatge no, com no. l'altre. No, ni de lluny, ni de lluny. Vull dir. És- I repeteixo, en aquesta sèrie tothom diu que està molt bé i que, sí, que explota molt la seva vessant més dramàtica, més actor, Que no ha de ser mal actor, el que passa Però no l'he que vist. l'han encasillat en fer de nano jove tonto, no? i també perquè és que Chalamet Dóna a mi la sensació. té la cara també no sé quants anys deu tenir, 30, no? 30 justos. Sí. També que té una tingui cara 20. de més jovenet. Això està amb la Zendaya. No, en Chalamet està Chalamet, però- Chalamet, sí, perdó. Chalamet. Però en Tom Holland té cara de nen Chamalet. petit. Sí. Sí. Sí, per això. Chalamet té cara de jove, Holland... Chalamet, le français que devia Français petitó. Allez, croissant avec moi. No, crec que en aquest cas els dos també tirem una mica cap al mateix. Cap en Chalamet. Carreguem més cap al Chalamet. Sí. Correcte. Pues, hòstia, aquest era menys difícil. Sí. Aquest escollir qui és millor. Menys complicat, sí. Però el que segur que és millor Oh, són les nominacions als Oscars. No, Portes tu, no? no, jo porto... no, time to shine, time to shine, time to shine. Jo intento cada setmana saltar-ho. No hi ha... No s'ha notat, no s'ha notat. Però si a més, Anem a les merdes de Hollywood. A més, m'intenta saltar i aquest merdes de Hollywood me'l va proposar ell. Sí. Que és el més lamentable. Va, poseu atenció, sisplau. Sí, clar, ara callarà perquè... Pareu atenció. Però bueno, va, si feu una mica de memòria, recordareu que el primer merdes de Hollywood, quan encara no teníem ni nom de secció gairebé, Home, que no tenim. Sempre hem tingut el mateix. Al principi va sortir una mica així de voler. O aneu per aquí sobre... La neu, que sortirà la de Charlie Sheen. No, La neu. Aneu. Aneu, Que et Xin- posarem l'enllaç Xin. al primer cop que vam fer el Merdes de Hollywood, que vam parlar del desastrós rodatge del Màgic 2, o com es coneix a casa l'Àlex, la segona part que no De recordo Màgic. o no he vist. Vale? Hòstia, és el millor acudit que has fet sense Molt. voler. I l'has fet tu, a més a Sí, més. sí. Que vam dir que No era passa res. un dels pitjors rodatges que he vingut mai al món del cinema. Però, en realitat, us vam mentir una mica, perquè n'hem trobat un que va ser molt més pitjor, fer-ho més gros, més perillós. I avui us venia a parlar de la pel·lícula Roar, que aquí es va conèixer com el Gran Rugit, però en realitat es coneix com el Gran Bufet Lliure dels Lleons. La merda de Hollywood! Deixa'm-ho! S'ha de dir que jo Roar no la coneixia fins que vas passar-me l'enllaç per veure aquesta és tropo notícia. fort, eh? I Déu-n'hi-do. Va, ens situem l'any 1969. Noel Marshall, que venia de produir L'Exorcista, i la seva dona, Tippi Hedren, que havia saltat a la fama per protagonitzar Els ocells de Hitchcock, es troben a Sud-àfrica, on ella està rodant la pel·lícula Satan's Harvest. Allà decideixen fer aquell típic tour per la sabana que fas amb els turistes, tot això, veus animals exòtics,
I, bueno, és una mica com quan els guiris van per la Rambla buscant catalans, ¿vale? Vas mirant a veure què veus per allà. Bona aquesta. I allà descobreixen la trista realitat dels lleons que estan amenaçats en perills d'extinció a l'Àfrica. Es van emocionar molt pel tema i com que en aquella època no hi havia Instagram per fer postureo i aquestes coses, decideixen que faran una pel·lícula ambientada en una reserva africana perquè aquesta realitat arribi a tothom. No s'havia fet que mai, fins no? aquí la idea no està malament. No. Bueno, pues, anem a fer cinema denúncia amb uns lleons. El primer que els diuen és que lleons ensinistrats a Àfrica no n'hi ha. No n'hi ha. Vale? Directament. I que bé, trobaran els mateixos lleons ensinistrats que els guiris trobaran catalans a la Rambla de Barcelona. I per tant, què decideixen fer? L'ha agradat, Aquest m'ha agradat molt, és recurrent, és un recurring gag. Pues comencen a anar I trobes menys catalans que una superilla a Barcelona. per zoològics, botigues d'animals, comprant tigres, lleons, grans felins i se'ls emporten a casa seu. Vale? Ja sabeu que, o sigui, allò en aquella època no només era perillós, sinó que ja era il·legal. I quan les autoritats van anar a comprovar les denúncies rebudes pels veïns, no es van creure que allò fossin gats grans amb perruca. I els van obligar a treure'ls a tots. No colava. No és un tigre, és un gato con És un gat que corre per aquí, és molt gros. I quan tu dius, bueno, pues això és una senyal perquè el que estic fent no està gaire bé. Ells dos van decidir Tira. que no, que comprarien uns terrenys a Soledad Canyon i que, a més, muntarien el plató en allà. Total, que ells van començar a fotre tigres, leones, todos somos los campeones, com deia Menos mal que l'has acabat tu la frase. És que fins que vam arribar a l'any 1979 i van dir, vale, amb 150 tigres, lleons i guepards ja en tenim més que prou i podem començar el rodatge. Vale? Aquesta part de la feina estava feta. Tenim plató, tenim lleons sueltos per allà al mig, però seguim tenint lleons salvatges corrent per allà al mig, perquè no estaven ensinistrats. A més, tot quedava a casa perquè el propi Marshall faria el guió, la direcció, i ell i Tippi Hedren serien els protagonistes. Però la pel·lícula, que no he explicat una miqueta de què va, bàsicament és una família que va veure el seu pare que està vivint en una reserva africana i allà coneixen la realitat. Per tant, tenim Marshall com a pare, Hedren com a mare, què ens falta? Els nens. I van dir, què podem fer? Van mirar al costat i van dir, cony, tenim tres fills. Veniu. Tenim en Toca el Jerry, gatito este. en John i la Melanie Griffith, Sí, senyor. Sí. que era filla adoptiva de Marshall, perquè havia sigut filla, era filla Havia de sigut, Tippi Hedren, i- i ho és encara, d'un altre del matrimoni que havia tingut Tippi Hedren. Diguéssim, estem parlant del que arribarà a ser el cas de nepotisme més extrem Sí, de tot Hollywood. segurament, sí, perquè, vull dir, quasi se'ls mengen directament una miqueta. Total, que el resultat d'aquesta pel·lícula us ho podeu imaginar una miqueta. Els 2 anys que va durar el rodatge, es 2 calcula anys, que aproximadament 70 persones van rebre ferides d'animals salvatges. Vale? Entre els més destacats, hem fet una mica un repàs perquè la cosa... Un rànquing. Hiperrealisme. Noel Marshall, el propi director, productor, guionista. Un lleó el va mossegar al braç mentre rodava una escena. Va estar a punt de perdre'l. Un altre lleó el va mossegar a la cama. Es rumoreja que va tenir aproximadament unes 11 ferides per mossegades d'animal durant el rodatge. Tippi Hedren, un lleó va mossegar el crani i un elefant la va llançar pels aires. Directament. Carinyo, aquest gat em mira malament, Vale. M'està arrossegant el crani, Melanie Griffith, No que en cortes, aquell no cortes. devia tenir 13-14 anys quan va rodar aquesta pel·lícula. Un lleó la va mossegar la cara, li van fotre 50 punts de sutura, reconstrucció facial i quasi perd un ull. Vale? Si ho explica, Ara potser... s'entén moltes coses. Exacte, moltes del seu futur s'entenen cap a Ja sé que ho volies dir tu, Potter? Sí. Els 2 germans, John i Jerry, també van tenir, per no ser menys, mossegades i van haver de ser hospitalitzats. Però, en aquest cas, això és el pa de cada dia. Sí. El més greu... En Banderas li va tirar d'un fil una vegada Exacte, i no té què va passar després. Sí. Us sona Jan de Bon? Sí, Hombre. home, i tant, Vale. el nostre... Pues en aquell moment... ell era... Sí. De fet, tenim un programa que també sortirà per aquí dalt. Correcte. Que podeu anar. sortirà. Una recomanació. Era director tu. de fotografia. I ho posaré això, pues això. Sí, diré de foto, tio. Atenció, perquè un lleó li va arrencar la cabellera. Li van haver fer 220 punts de sutura per tornar a reconstruir. Les seqüeles li sortirien anys més tard quan va dirigir Speed 2. Directament. Ara Va quedar s'entén tot. traumat. Però que, Ara s'entén tot. sabeu que anava amb una llanxa Aquí es va entendre tot el absolutament tot. peluquín per atràs. El El bisoñé mentre pel cul. El velcro!
El bisonyer entra pel cul. I li va I això ho estic parlant Us he entre... explicat una vegada que vaig fer una pel·lícula. Em va atacar un lleó. Jeremiah Johnson. I això són els més destacats, perquè, evidentment, quan els càmeres, gaffers, electricistes van veure el panorama, la majoria van fotre el camp corrent i els havien d'anar substituint cada setmana amb Tu nous. estàs rodant una cosa i veus com un lleó li menja la... li caga. Marxes directe. A veure, nerviós t'has de posar perquè tens... O sigui, la primera vegada pots dubtar si és part del guió o no. Tu comences a mirar on estan els darts, els defectes especials i no els veus per I no hi ha lloc. ningú, I llavors allò. vas sortint sang, per allà. Ojo, cuidado. Que és el que això, si veus que tota aquesta gent doncs, no fa res, segueix veient això, marxen, però la pel·lícula segueix... Hi ha un punt en què una espècie de... Digue-li la mare naturalesa, t'ha d'enviar senyals per dir, escolta, potser que això és pari. perillós. Sí, potser aquí no... I va ser una inundació que va destrossar tot el set, el van haver de reconstruir, va provocar trencament de tanques i que molts animals s'escapessin d'allà on estaven. De fet, el propi lleó protagonista va ser abatut pel xèrif perquè es veu que estava a casa d'un veí que va trucar, senyor, tinc un lleó aquí, sisplau, A la saleta d'estar. faci alguna cosa. Però hi ha un punt on fins i tot la natura és massa imbècil per entendre, diu, mira, pues, que se't mengi el lleó i et donin pel cul un rato, ¿vale? Exacte. Total, 2 anys després, la pel·lícula es va acabar de rodar, es va acabar de muntar, i el millor és que no es va poder estrenar als Estats Units. Segons la versió de Marshall i Henne, diuen que el sindicat volia cobrar una espècie de royalties pels lleons que no els hi pertanyien i que, per tant, van decidir no estrenar-los. Hi ha altra gent que el que diu que en realitat la majoria de gent que treballava en aquesta pel·lícula no estava sindicada, per tant, no es podia estrenar la pel·lícula a Estats Units. Es va estrenar a la resta del món, crec que va recaudar, ho tenia apuntat per aquí, va costar 17 milions i en va recaptar 2. Per tant, és el gran fracàs, un dels grans fracassos d'aquella època. Per fer-se la cirurgia. Per poder posar-se a posar Exacte. la Posar-se cara. els pinyos a puest. Totalment. I l'any 2015 sí que es va estrenar als Estats Units perquè Draft House compra els drets i l'estrena. Però bueno, això tampoc no va significar una segona vida per la pel·lícula, ni molt menys. Una cosa molt bona, la campanya promocional del cartell portava, sabeu allò dels productors de tal, rodada pel director de tal? De Doncs los aquesta posava. de... Cap lleó ha estat ferit durant el rodatge d'aquesta pel·lícula. 70 membres de l'equip tècnic, sí. És el que posava. Així que, Tu ja creus sabeu. ni tu, segur que m'han matat alguna pal, fill de puta. Pot ser, no, algú va morir. Així que, com diu Mr. Wonderful, si teniu un somni, seguiu-lo encara que vingui un lleó darrere vostre, volem-vos menjar. I arranqui la cara. I fins aquí el Merdes de Hollywood d'aquesta. Molt gran, molt d'aquest gran. programa. Suposo que no devien tenir els de riscos Riscos laborals. Els de riscos laborals. El primer que es va menjar el lleó. Devia, hòstia, no saps quin dia he tingut a la feina. El curset no el van aprovar, no? Home, realment és heavy, vull dir, Sí, lo que nos ha costado sacar a la Melanie de debajo del león, oye. Però ja Vinga, ja fes la palanca. Al punt de voler-te... comptar que 150 bèsties salvatges per allà al mig, sense ensinistrar, sense... Bueno, tenien ensinistradors que anaven vinguent, però, clar, la penya veia el panorama en plan de tu, això no t'ho puc gestionar ni molt menys. Però bueno, va, anem una miqueta per feina. Va, anem a- I anem al tema d'avui, que en Max ara ens sí. conduint. Ara Els sí. Oscars, Max, com a els xofer de la nau pilot de la nau replicant. Anem a barraca ja, perquè aquí hi ha un Anem. top de les més nominades. A veure. Les podem repassar, sobretot les 5 primeres, poder. Segurament l'exageració de Sinners, amb 16. Home, 16 nominacions. Sí, potser no calia. No. Després tenim, aquestes sí que potser, potser també són excessives, però no tant, que és One Battle After Another, amb 13, una batalla tras otra. Marty També em Supreme... semblen massa, també tots. Sí, Sí, Però el que aquestes es podrien discutir, bueno, no? Quan va After Another, Sí. podrien discutir. Marty Supreme amb 9, Frankenstein amb 9, home, és igual. Sentimental Value amb 9, Hamnet amb 8, Bugoni amb 4, Fórmula 1 amb 4, The Secret Agent amb 4 i Train Dreams amb 4. Et dic que tinc molta feina jo per endavant, Jo també. Jo estic exactament igual que tu. Llavors, si anem ja directament al millor film de la temporada, per així dir-ho, Bugoni jo no l'he vist.
Tampoc. Fórmula 1, Sí, l'hem vist tots. Mhm. Frankenstein també l'hem vist tots. També. Hamlet l'hem vist jo i el Pau. Sí, correcte. Pel·lícula. Marte Supreme l'he vist jo. Us la recomano. Ja us ho he dit abans. Una batalla de tres sota l'hem vist els 3. Secret Agent no he tingut el gust. La tinc pendent de veure. El mateix amb Sentimental Value. Sinners sí que l'hem vist els 3. I Train Dreams, l'Àlex diu que està molt i molt bé. Jo la Sí. tinc pendent, així que... A veure, de lo que hem vist... Podem fer Com una- podem fer spoilers, ¿no? De què? De qué pedazo de programa tendremos en la noche los ¡Hombre, dos. por favor! sí, home, sí, la sí, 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 promoció, sí. la promoció! No, ho deia perquè la nit dels Oscars, Déu mediante, que deien allò, si Déu vol, si Déu ens ajuda, serem aquí en directe. Sí, és el primer directe que farem. Primer directe que farem com els YouTube. Com els replis. replicants, veient en directe la nit dels Oscars i l'anirem comentant, farem les nostres apostes. Però jo tot això ho deia, que ja us anirem informant més endavant, no gaire més endavant, perquè hi ha coses ja... Sí. Això es publica la nit abans, però que farem una mica de premonició de Sí, pronòstic Una porra, de no? guanyadors. Una Sí, porra. sí, això sí que i sí. després no en farem ni una, però haig d'acabar de... Clar, n'hem d'acabar de veure encara, de pel·lícules. Sí, no. Però sí. quina aposteu vosaltres que... Jo et diria... A veure, un moment, estem parlant de la que triomfarà més la nit dels Òscar o d'alguna... No, de categories, no? Fem o què? Ah, vale, però primer mirem les categories. Sí. Per això ella ha dit millor pel·lícula. Queda molt per veure encara, però jo si hagués d'apostar avui en dia, per les que he vist, entre Una batalla de tres sota i Martí Supreme. Jo no he vist Martí Supreme. Sí. Sinners s'emportarà Òscar segur. Segur. Com a millor pel·lícula no ho sé. Hamlet també segur. Bueno, ara ja entrarem perquè a diverses categories hi és, però bueno, com a pel·lícula jo aquestes dos. Sí, Hamlet no la veig tant com a pel·li. A mi em va fascinar. Clar, jo aquí està el dubte sempre de què haig de dir, el que vull que guanyi o el que crec que guanyarà. Correcte. Que jo si haig de triar, jo per mi Hamlet, de les que he vist, que repetim, és Fórmula 1, Frankenstein, One Battle After Another i Sinners, per mi Hamlet és molt superior a totes aquestes. I crec que és la que se l'hauria d'emportar. perquè no has vist Train Dreams. No he vist Train Dreams, no he vist Begonia, que diuen que està molt bé també, no he vist Martí Supreme, no he vist Sentimental Value. Ojo amb Sentimental Value, que la gent és d'aquelles sleepers que Sí. la gent està apretant Que van bastant fent, per sota. Sí. Però Sí. jo ara mateix amb el que jo he vist, jo esperaria i diria que guanyi Hamlet. Vale. Tinc la mala sensació de que guanyarà Sinners. Jo no ho crec. Jo crec que One Battle After Another. O Martí Supreme, Sí. però Jo Jo crec estic que a- s'anirà a direcció, One Jo- Battle After Another. Sí? Jo la que penso que anirà a direcció és Sinners. Si guanyés Train Dreams estaria bé. També estem Pues un any una guanyaria mica una amb bona aquesta pel·lícula. dicotomia de cada any de que tenim direcció per un costat I i pel·li pel·lícula per per un altre, l'altre. sí. Jo crec que la cosa pot estar entre One Battle After Another i Sinners. Qui tingui una no tindrà l'altra. Jo crec que direcció anirà a Sinners, qui m'agradaria que anés, o qui de l'equip vist fins ara crec que se la mereix més és Martí Supreme. Doncs de Sinners, o sigui, corregiu-me si m'equivoco, però dels Globus d'Or va marxar buida, no em sembla? Juraria que va ser de les grans perdedores. Que sí? No sé si a Sí, 0... Sinners, sí. sí. Per tant, no descartem que en els No. Oscars també pugui passar. Però, És la pel·lícula, tu és dels Sleepers i aquesta és la de que van les inflades. clar, però a mi em sorprendria que li fotessin 16 nominacions. I no que- rasqués. Clar, aquí està la cosa. Què rasques? Quantitat en premis petitons Ja. o rasques els grossos? Que a vegades ha passat això, de que Sí. pel·lis molt nominades Rascarà han rascat més en tècnics, per no? petits, Potser. Exacte. Jo ja et dic, a direcció aniria per Safdie, però crec que guanyarà Coogler. Veurem. Alguna cosa m'ho diu. I evidentment no crec que sigui el cas, però... Sí, que sigui mereixedor. Però bueno. Jo aquí penso... Faltant-me veure 3 de quantes. 5, no, de millor direcció, jo penso que del que he vist, o sigui, amb Paul Thomas Anderson, jo crec que la direcció és millor que la que ha fet en Ryan Coogler. Sí, Ryan sí. Coogler, la pel·lícula, Sí. no té cap tipus de, ostres, d'argúcia de direcció que Paul Thomas Anderson pren decisions molt més atrevides. Totalment. Jo Penso. m'agradaria molt que guanyés la Chloe Zhao, perquè crec que el treball que fa Hamlet és espectacular. Chloe Zhao és la mateixa Eternals? Correcte, és la mateixa. Sí, senyor. Eternals, sí. Molt bona pel·lícula de superherois. Sí. Una de Molt les- reivindicable. Una de les millors, la millor, per no dir, d'aquella fase de Totalment, Marvel. totalment directe. d'acord. Sí. I aquí el treball que fa Hamlet, primers plans,
Brutals. Sap quan fer primer pla i sap quan fer pla general, com acostar la càmera, transmeten molt els dos, o sigui, tant Paul Mescal, que parlarem de per què no és aquí, com la Jessie Buckley, transmeten moltíssim. Però és que ella, com a càmera... Pensava dir, parlem perquè no és aquí, que l'havíem convidat o què? No ha pogut venir. Per mi el treball que fa Chloe Zhao darrere la càmera és molt i molt bo. És espectacular. Ja tinc ganes de veure-la, però m'esperaré que surti a... Sí. Hòstia, doncs aquesta te diria que si la pots veure en pantalla molt millor. No, ja la veuré, en una pantalla. Bueno, clar, tu tens una pantalla més gran que les nostres, sí. És així. Si anem a... La pantalla també. La pantalla també. Si anem a rol principal masculí, tenim a Timothée Chalamet amb Martí Supreme, DiCaprio amb After Another, Ethan Hawke amb Blue Moon, Michael B. Jordan amb Sinners i Wagner Moura amb Secret Agent. Per mi, claríssimament, i si no es dona, m'enfadaré, és per Timothée Chalamet. Hòstia, tenint en compte que no hi ha Paul Mescal. Tenint en compte que no hi ha Paul Mescal. No l'he vista, per tant Partint no d'aquesta premissa ha de ser per Chalamet. Si li donen a Michael B. Jordan, jo m'aixeco aquell dia i marxo d'aquí. Estaré allà fora criticant, ¿vale? però marxo... En DiCaprio vols dir que no es mereix l'Oscar després se'n de mereix tants anys? L'actuació de Chalamet està molt per sobre. Vale. Sí? El meu pare sí. Clar, jo sense haver vist en Chalamet, en DiCaprio està molt bé. En DiCaprio, o sigui, té la capacitat de... Més està agafant la tendència a fer... És molt més difícil, és a dir, a veure si se m'entén. En Chalamet ha anat a fer la imitació d'un personatge seriós, amb un biopic, una història més... Saps què vull dir? O sigui, ha anat a agafar un caramelet de personatge, em sembla, i en DiCaprio és molt més agosarat. Sempre va buscar personatges totalment contraris a tenir sexapil. Ja ho va fer... ja ho ha fet a cap. La Luna. Sí, però això no deixa de ser com una transformació. Va, això és el que valoren molt sovint els Oscars. Però té una capacitat de ficar-se en la pell de personatges antagonistes a la seva manera de ser, perquè ell és ha sigut un sex symbol de Hollywood. Sí, sí. I jo li trobo més dificultat. És més camaleònic en aquest sentit. Que en Brad Pitt també té tendència a fer això, me voy a hacer de chico malote. Jo estic d'acord. Però en Brad Pitt ha sapigut, en DiCaprio ha sapigut sortir una miqueta del que dèiem a l'altre programa, de fer de Brad Pitt. No fa de Leonardo DiCaprio. Cada pel·lícula ves que més o menys es reinventa. És molt més camaleònic. Correcte. Jo, quan la vaig veure, vaig pensar... Camaleònic. Exacte. Té moltes escenes que són de premi, quan està amb el telèfon i li demanen el codi i no sé què, i el tio es desespera i tal. Brutal. Reitero, el que és el metratge sencer, el que fa Chalamet és històric. No, estàs venent molt bé el d'això. Vull dir, Ethan Hawke, Blue Moon, algú li ha sobre la pista, això? Sí, no sé què és aquesta pel·lícula, no sé com ho fa Ethan Hawke. Si que Ethan Hawke deu ser alguna cosa indie, perquè ara és de Linklater. Linklater. No estem parlant de... Però, a veure, jo, si m'ho fas dir, sense haver-la vist, és la que trauria per posar-hi més cal. Sí. Perquè no puc treure Michael B. Jordan. Potser ha fet un paperot, aquí. Potser ha fet un paperot, no. Mira que és bon actor, Ethan Hawke. No, i no l'hem vist, per tant no ho sabem dir. Però a mi em sorprèn molt que el que fa més cal a Hamnet no tingui recompensa amb nominació. És curiós quan menys. Tinc ganes de veure Secret Agent, a veure què... Wagner Moura. A veure què fan Wagner Moura. A veure quin peix venen. Ho va fer bé del tio aquell, com es deia, del Pablo Escobar, ho va fer molt bé. És la que guanyarà estrangera, no, aquesta? Avançar una miqueta. Sí. No serà Sirat? Si Sirat guanya, jo us espero fora! No, si Sirat guanya, aniré a felicitar personalment el bo del Sergi López. Feu el favor. Que és veí de Vilanova i s'ho mereix. Pobre, l'estimem molt, però la pel·li és un trunyo. Si anem a les actrius, en aquest cas, tenim a Jessie Buckley per Hamlet, Rose Byrne per Pots parar de llegir. Pots parar de llegir. Kate Hudson amb Song Sang-Blue. Kate Hudson. Rainsby. Kate Hudson nominada als Oscars per millor actriu. I Emma Stone per Bogonia. Què està passant? Però sí, aquí encara està més clar. Potser fa un paperot. Bogonia, tio. Emma Stone és una actriu brutal. No, dic Òscar per l'Emma Stone. No, Òscar per Jessie Buckley. Jessie Buckley. Mira Hamnet abans de mirar això i Òscar per Jessie Buckley. Si el fet que no guanyi Chalamet em pot cabrejar molt, si no el guanya Buckley encara em cabrejaré més. Jo sóc d'aquest club ara mateix. Pensa que va guanyar... I fins aquí la meva aportació. L'any passat. Bueno, decisions. No, però a més, Emma Stone ja n'ha guanyat algun, no? L'any passat. Per això, ja li han donat un, tu, escolta. Best Supporting Actor o actor de repartiment. Benicio del Toro. Benicio del Toro. Ja pots deixar de llegir. Jo no estic d'acord.
Benicio del Toro o en Sean Penn. Sean Penn de llarg. Sean Hòstia, per Penn mi Benicio del Toro ho fa més bé que Sean Penn. No estic li d'acord. treu... En Benicio Sean del Penn Toro... l'únic que fa és aixecar-se al Sean matí i dir Penn- què haig de fer avui. Sean- I fa el mateix no que és fa veritat. cada seu. Sean Penn és un actor És un que és actorat. una De mètode. refotudíssima llegenda de Hollywood Sí. i és pràcticament ridiculitzat a cada escena que surt. Sí, i ho fa molt i Però molt bé. ell no, el personatge. Ah, Home, a veure, si no fotem. Que no Benicio fotem. del Toro no fa el ridícul. Per mi, el paper de Per Del favor, Toro per favor. està molt més el currat que el DiCaprio. paper de Sean Penn, directament. Benicio del Toro li El- treu un suc en 10 minuts que en Sean Penn necessita Però això, 2 hores per fer-ho. El que fa Sean Penn és d'Oscar. Sí, no, estem d'acord, eh? I, de fet, seria el segon d'aquesta llista, Seria Sean Penn. seria Sean En Penn. sèrio que Però opineu per que mi- Benicio del Toro se'l Jo, mereix? jo crec que sí, per sobre de Sean Penn. Millor- Jacob Elroyd no parlem de Millor perquè està actriu de aquí. repartiment Ellen Fanning per Predator Badlands. Foli. Per què estàs conduint un programa que porta en Max? No, que m'ho he inventat, home. No, però que està aquí, si ho estàs Sí, fent però bé, jo he no? dit Predator. Ah, Sentimental Value. Inga Ibstover Lileas, com a Sentimental Value, perdona, és d'aquí, si no he pronunciat bé. Té moltes nominacions, aquesta pel·li, no? És Amy- que, ja veuràs, Ai. Amy Sleeper. Madigan per Weapons, Wumi Mosaki per Sinners i Teyana Taylor. Jo me'n vaig a Amy Madigan. Digue'm perdó. qui és la Womi Monsaku. és la cantant negra, la Bunmi Mosaku, és la de Sinners, la que canta És la- amb el camisó posat. Doncs, En la No que ho sé, per sí, això però si preguntar l'han qui- nominat per això, Per cantar per l'escena aquella de que canta. que estan tots com penjats i ballen. És que no... Sí, seria aquella, és aquella noia, no? Que vol ser com una cosa fantàstico, eròtico, Però o sigui, festiva. jo si hagués de ficar algú de cines de secundari, tens a Hailey Steinfeld, que és la secundària. Sí. Secundària. sí. Hi ha coses que no entenc de les nominacions Bueno, dels Oscar a vegades. No s'entén gaire. Però bueno, guanyarà el Fanning per Sentimental Està Value. molt bé l'entradeta perquè ho explica. Jo aposto per Amy Madigan, però bueno, sí, guanyarà el Fanning. És clar, que no he vist Weapons, jo, Sí. No. Sí. La Teyana Taylor entenc que és la... L'embarassada. Perfidia Beverly Hills. Sí. Que va cansar tant aquest paper. I mira que surt poc. Ja, imagina't. És una crack, és una crack. Em recorda molt, off topic total el mateix, però em recorda molt el paper que fa en vam parlant a l'especial de Catherine Bigelow. Sortirà aquí sobre un... en el nostre... Hem de ficar moltes etiquetes, aquest cop. Fuà, tens feina. Strange Days, l'actriu... Bueno, no me'n recordo com es diu. Strange Days, l'Àngela Bassett. Angela Bassett. És molt similar al rol que fa aquí de perfidia. Però bueno. Guió original. Blue Moon, It Was Just an Accident, Marty Supreme, Sentimental Value, Sinners. Jo crec que aquí Hollywood tirarà una miqueta de política. Sí. Sinners. It was just an accident. Ah, pot ser. Je fa panaki. Ding-ling, Sí. ding-ling, ding-ling. Perquè... Estic molt content d'aquest premi Òscar que m'han donat. Ah, m'ha gastat mal la peli tant. Ara pujarà la meva petita gran família de 255 persones. No és indi, No podem, no, ser, no podem ser més cancel·lats ara mateix, te n'adones, no? Pot ser més racista ara mateix. Perquè, Era bàsicament... mi intenció! No, jo no Era volia. mi intenció! No vol negar algo, què? Digues, Me Pau, va caer. No, és la pel·lícula iraniana que parla de l'assassinat d'aquella nena petita. Vale. Ara subirà mi... I Jo estava bàsicament... fent iranià. No, tu estaves fent... No, tu has sigut Sí. molt racista i m'has És l'extrem. dit d'això. I bàsicament, com que és molt possible que... Era la gran aposta per la pel·lícula estrangera, però no guanyarà pel·lícula estrangera, com ja veure els Globus d'Or, i aquí crec que tampoc faci, però no és descartable que li donguin, en plan reivindicació una miqueta, Clar. el premi a... Això és molt trist, també t'ho haig de dir. Ho fem... No, sí, ho fa, però Hollywood ho fa És sempre, així, això. és Vull dir, així. no ens enganyem. No. De fet, clar, és que jo de les que he vist aquí només he vist Sinners, i ja et dic que jo que Sinners és el millor guió. Si fos adaptant Abierto hasta Home, l'amanecer, te'l One compro. Bottle After Però- Another també l'has fet, no? Ah, no, No hi és. No hi és a guió. No hi és. Clar, Si anem a l'adaptat, Bogònia, Sinners... Ah, no, perdó. Bogònia, equivocat. Frankenstein, Hamnet i One Battle After Another. Jo no he vist Bogònia Jo tampoc. i no he llegit la novel·la en què es basa Hamnet. M'han dit que és molt diferent de la pel·lícula. Això diuen. Llavors aquí no sabria dir-te, sincerament. Train Dreams. Tant de bo. Train És de molt bo. bona pel·lícula, eh? Què rius tu? Tothom diu el mateix, al final... Sí, És molt bona pel·lícula. És que no, clar, que vosaltres, el meu criteri, no...
Que Frankenstein tampoc crec que... Frankenstein s'emportarà algun de tècnic i ja està. encara gràcies perquè... A mi em va agradar moltíssim. A mi no, A mi però sí. bueno. Hòstia, tio. L'únic que no em va agradar és el... Quina sobreactuació Oscar Isaac. col·lectiva més bèstia, No em va desagradar, això ja t'ho diré, vull dir, però em va semblar un... perquè visualment és maca. Sí, i perquè Jackson té aquest... Jackson, perdó. Guillermo del Toro té aquest estil gòtic molt exagerat que li entra molt bé a la pel·lícula. Però ja està. Té moments de la pel·lícula, en general, a la seva filmografia, que està molt encantat d'haver-se conegut. Fa Sí. bona la forma de l'agua. No. No, aquí sí que no t'ho compro. Aquí ens hem passat de fregada, Imagina't, no. Exacte, aquí t'has No. passat 80 pobles. Imagineu-se, perquè la història de Frankenstein no. és més maca per si sola i té més força, No, però la destrossa a cada pas que fa. I que no em això, perdoni. això no és veritat. No. Però és igual. Sí. Animació. Arco, Helio, K-Pop Demon Hunters, Quins Oscars que ens esperen més macos. Amelie of a Al Character directe. of Rain, Zootopia 2. A veure, si els Oscars fossin justos, Seria Zootopia. Zootopia 2, Zootrópolis 2 guanyaria de carrer. Guanyarà K-Pop. Sí. Aquí està la Sí. cosa. Guanyarà K-Pop. I millor cançó, no? I tampoc posaré moltes millor reticències cançó. perquè em va agradar molt. Està molt bé. No. Sí, serà un d'aquells premis que dius, mira, no m'agrada perquè no és la que jo vull que guanyi, però no em sembla malament que acabi. Va passar- Si guanya Helio, cremo el Kodak Theater, també. Ja t'ho Va dic ara. passar quan van nominar Sí, a perquè través és del dolenta. No, és a través dolenta, de no? l'Spider-Verse i qui va guanyar? Hòstia, Te'n recordes? No me'n recordo, però sé que... Sí. Que va ser en plan de, vale, sí, Vale, sí, però volia l'altre. Sí, Però bueno. Internacional. The Secret Agent de Brasil, It Was Just an Accident de França, Sentimental Value de Noruega, Sirat d'Espanyola i The Boys of Hind Raja, Tunísia. Ja, aquí, bueno... És que, bueno, de fet, jo no n'he vist cap, perquè no he vist ni Sirat, jo, sí, imagina't. Sirat. Però sentim el value. O Jo- Secret Agent potser dona el... Hosti, També ha tingut bones crítiques, de Sentimental. Ja, sí. Sí, aquesta és la... De fet, va guanyar bastant els Lobos, també. Sí. Sí. Anem al millor càsting. Hamnet, Mm. Marty Supreme, One Battle After Another, The Secret Agent i Sinners. Aquí Què es premia, sí que... exactament? Com, Millor càsting... és d'aquelles coses que costa d'entendre Sí, què es valora. clar. Perquè tenir Leonardo DiCaprio a la teva pel·lícula ja és un molt bon càsting. Faci Sí. molt bé. Hamnet... No, però per exemple, un exemple molt clar de mal càsting és, ho sento molt, Tenet. Perquè tenen en Washington. Sí. Sí. És una pel·li que flaqueja En Nolan- per Washington. Nolan tampoc necessita que actuï. És prou bo. Jo aquí aniria per Marty Supreme. O sigui, quan diguem millor càsting és encertar l'actuació dels actors, o sigui, del global d'actors És- d'una pel·lícula. No, clar, perquè aquí hi ha moltes derivades. Clar, jo per mi, per exemple, el que s'emportaria el Premi Millor Càsting és la de Death of a Unicorn, que no està nominada. Perquè, o sigui, a mi m'has d'explicar com comences a Paul Rudd, A l'Ortega. Gina Ortega i Tia Leoni per fer aquella puta merda de pel·lícula. Això sí que és un bon càsting, perquè tu has hagut de currar molt de per gent de encallar-se. càsting, no? Sí, però la resta... Però clar... Ojo que... No, però Marty Supreme, per exemple, tens un perfil de personatge com el Marty Mauser, que era un tio excèntric, egòlatra, que volia arribar a unes cotes de popularitat i tal, i estàs veient amb el tema de la recollida de guardons que Timothée Chalamet ho ha dit moltes vegades, que ell busca... Ell vol tots els premis possibles. Clar, Vull dir, ell vol Sí, ser és un així, Michael, és així. vol ser un Michael Sí. Jordan del... Vol ser un Marlon Brando. No, Vull dir, tu claríssim. I per altra banda, la seva partener dins de la pel·lícula, que se suposa que és una actriu dels anys 30, una superestrella del cine mut, és Gwyneth Paltrow, que, diferència d'edat, és una llegenda del seu dia, etc doncs, està molt ben trobat en aquest sentit. No, Llavors, és una quallen categoria molt. que em costa saber què valorar. Però bueno, Hamlet. Sí. Ai. Anem a la fotografia. Facto. Atenció, Frankenstein, Marty Supreme, Aquests són els que donen entre les pauses. No? One Battle After Another, Sinners i Train Drains. Train Drains? Mataré. Train Drains? Dreams, perdó. Jo li donaria la fotografia. Frankenstein, què et va semblar la fotografia? Clar, aquí estem... No. Ho dic No, perquè és bona. Jo, sí, com a mínim, fotogràficament Vale. està bé. Per tant, no és un dels descartables que li donguin com a premi d'aquests No. de relleno, un temps. Frankenstein, Sinners i Train Dreams podrien portar-se tots tres a fotografia, que són les que... One Battle After Another no crec que per fotografia, tot i que
se'n parla molt de l'escena de la persecució carretera. de cotxes final i tal. Ho veig més com una fita tècnica que no estètica, saps? Llavors penso que Sinners visualment està molt ben aconseguida, Train Dreams és preciosa la fotografia i Frankenstein és molt colorida, no ho sé. Doncs aquí apostem per Train Dreams, perdó. La següent, Et veig posat. la següent té una candidata bastant surrealista, que és Avatar, dins de l'apartat vestuari, que dius... Oh. Però això ja ho vam discutir-ho. Però és Ah, que sí? Quan? Hi ha una... el Telegram. Ah, el vale, no Telegram. me'n recordo, no vaig participar. Hi ha un disseny de vestuaris... Però si van amb taparraus, tio. Que està fet en Home. 3D, Àlex. Però puc Que no hi- puc parlar? Pots parlar. Puc parlar? Hi ha Però si una, no calles. hi ha una dissenyadora, però una cosa que vull dir... No. No seré jo qui defensi Avatar, però hi ha un disseny de vestuari on una dissenyadora de vestuari fa vestits de tribals i tot, Sí. perquè són tots tribals, i s'escullen, i un cop escollits, llavors sí que es passen a 3D i es fan servir, però hi ha un disseny d'aquell vestit... Que sí. Disseny de vestuari. No van amb taparrabos, tots. No, ja ho entenc, però vull dir, a partir d'aquí entenc que qualsevol pel·lícula d'animació pot estar nominada a millor vestuari, Clar. perquè també hi ha un Hi procés ha un disseny de... disseny de vestuari en una pel·lícula d'animació. Si hi ha un departament de disseny de vestuari, entenc que sí. Pues posem-hi La Bella i la Bèstia, que té un dels millors vestuaris de tot Disney en el seu moment. Tinguéssim 30 anys enrere, Clar, potser clar. sí, no? Però vull dir, primer que trobo Però que... qual és la pregunta? No, disseny de producció t'ho compro, Avatar. Vale? Guanyarà Frankenstein, vull dir, no passa res. Pot guanyar Frankenstein tranquil·lament, Segur. espero que sí. En aquest cas és el que es pot mereixer una miqueta. Com que Però em sorprèn Frankenstein molt... no va amb Ah, no, taparrabos... Hamnet deixa't estar. Sí, Hamlet té el punt... Frankenstein està molt bé vestuari, suportarà però jo crec que... dona... Però és que Avatar no ho entenc. Però, és igual, Però és que a més en Cameron li repampinfla, Sí. està guanyant mil milions cada pel·li que fa, No, està clar. vestuaris se lo meten per el... Pues si ens el fotem pel... Anem al so, anem al millor so. Fórmula 1, Frankenstein, One Battle After Another, Sinners i Sirat. Vosaltres que l'heu vist? Sirat? Sí. Sí? Aquesta categoria B? Sí. Vale, és que no l'he vist, No. Si guanya el millor so, només m'alegré perquè, si no m'equivoco, tot el departament de so és femení. El de I Sirat. català. Sí. Llavors, si guanya, visca la Terra. Jo me'n vaig a Fórmula 1. Ara, aquí. jo també penso que jo, guanyarà en Fórmula 1. aquesta categoria i a la següent. Millor muntatge, Marty Supreme, F1, One Battle After Another, Sentimental Value i Sinners, me'n vaig a F1. Muntatge One Battle After Another està molt bé, Sí, l'edició. això sí que és veritat. Però és que F1 estàs allà dins. Ara, si és per trepidar... Però... Fernando Alonso, que la curva de Fernando Alonso, qué bueno eres. Fernando! Compramos tu coche. Ah, no, espera. Aquest és el calvo. Fórmula 1, clar, només té les curses de muntatge ràpid, perquè tot l'altre... Sí. Sí, So, però... tot l'altre són escenes Però super... quines curses? Ja, I Martí però Suprem, què tal? Bé, també m'està Però molt... també- Sí, perquè hi ha moments de... Perquè, clar, penses... Ho dic pel tema ping-pong, Sí, sí, no. És... No et perds en cap moment, no et mareges en cap moment i ho veus bastant guai. Però, Podem seguir la bola. però... No, per exemple, l'any passat vam tenir, o fa 2 anys, ja no me'n recordo, vam tenir Rivales, que n'hem parlat, Sí. que I tots dèiem que l'edició, el muntatge de Rivales està molt i molt ben Sí. fet, també. No és similar, però també està molt bé. Però jo me n'aniria per F1. Com que hi ha una pilota, I raquetes. raquetes. Pales, en aquest cas. Disseny de producció. Frankenstein, Hamnet, Marty Supreme, Una botella de sotra i Sinners. Sí, Que aquí és difícil de dir, perquè aquestes són una mica... Aquestes sí que són... Aquestes que tiren les xinos i a veure què què surt. surt, perquè per mi Frankenstein, Hamnet i Sinners, fins i tot One Battle After Another s'ho mereix. Jo et diria que Sinners. Disseny de producció, Sí, pot ser. jo et diria que Sinners. Frankenstein també crec que s'ho pot ser guanyat, aquest, tranquil·lament. Efectes visuals jo crec que... Bueno, Ojo, Què Només- és de només- los Bass? Ah, la d'en McConaughey. el Canahue. Jo crec que home, no. allà hi ha una d'això de foc. Sí. jo crec que només per les tecnologies desenvolupades, a tots els nivells i per com l'ha rodat i per tot, Fórmula 1. Avatar. Avatar. Ojo que Apple té Fórmula 1 i de los Bass, Són dues produccions d'Apple, Ja. Els Oscars, Sí, A Netflix no el deixen, Em fa molta gràcia que Sinners estigui aquí quan els efectes visuals de Sinners Són bastant lamentables. Són molt Són cutres. de lentilles i dents de Sí. pastelina, I fins i tot els efectes de sang són sèrie B, Sí, xunga, que jo vaig flipar Ojo moltíssim. amb Jurassic World, perquè els efectes visuals de Jurassic World
no estan malament. Hi ha escenes que són dolentes, sí. Però l'escena del Tyrannosaurus... El riu, no? El riu és de les millors escenes que he vist o seqüències de dinosaures. A mi em va posar de molt mala hòstia. Hòstia, per què no et va agradar? No, perquè és un maltracte a una de les icones del cinema no sé, aquesta pel·li prefereixo no parlar-ne massa, el que vull dir. Això perquè l'escena aquesta del riu surt al primer llibre Sí. i l'han volgut fer un homenatge. Han fotut en calçador, però i està mal posada, però està ben feta. estic parlant dels efectes visuals, són pot estar molt ben brutals. feta, però no. Però jo estic d'acord en que la peli és un bodrio com una casa, però Avatar té molts de números a guanyar. Sí, no hi ha un premi a forats de guió, perquè aquí Jurassic World s'ha portat el premi. 34 nominacions, no? A banda sonora original, Begonia, Frankenstein, Hamnet, Una batalla tras otra i Sinners. Jo només pel fet de que hi ha el Johnny Greenwood, que és el guitarrista de Radiohead. No, és broma. Bueno, sí que és veritat que és Una batalla tras otra, que és una de les més Home, però Sinners... Ludwig Gunnarsson. Correcte. Gunnarsson és el de Mandalorian, no? Dic bé? Crec que sí. Si una pel·li on un dels leitmotivs o un dels raons de ser és el blues, amb tota la música, no guanya banda sonora, ja tenim un problema. És desastre, total, perquè és l'única cosa, és l'únic tret diferencial que té aquesta pel·lícula. Sí. Cançó original, Home, Dead Me. Golden. No cal ni que llegeixi les altres. Golden, de l'Escape of Demons, no? Sí. I Lied to You, Sweet Dreams of Joy i Train Dream. Sí, jo crec que aquí... Igual te l'has clavat. Amb els ulls tancats... No, so de pop és l'altra. No és aquesta? No. Jo crec que aquí també està tot el el peix venut. Sí. I seria molt estrany que una cançó que els hi pot donar tants diners no guanyés un premi. no l'aprofitessin. Ei, ojalà guanyi Train Dreams. Molt i molt clar. I què més? Ja està, no hi ha més nominacions. No tenim més categories, no? No, crec que les hem repassat totes, no? Totes, eh? Bueno, clar, aquí després s'haurà de veure a nivell de repartició La repartició. quina s'emporta més estatuetes. One Battle After Another pot ser... Jo Sinners i One Battle After Another pot ser... Si guanyen la millor pel·lícula ens donarà, pot passar perquè tenen tantes nominacions que si no la punxada seria estratosfèrica. Però això no és una cosa que preocupi extremadament, crec, diria. El fet de que tinguin 16 nominacions i després no els hi donguin. Però jo l'únic que penso, a part de que per mi és un pel·lículot... Perdó. Sí. Sí que té a veure, si et nominen tant és perquè la teva pel·lícula és molt rodona en tots els aspectes. Però molts cops ha passat que han nominat pel·lícules a moltes nominacions. I a part del que diu el Pau, recordeu el que vam poder veure l'any passat en diferents articles, quin és el mètode de votació que fa bastanta feredat. Vull dir que hi ha gent que no ha ni vist algunes pel·lis de les nominades. És probable que les haguem vist nosaltres més que ells. S'ha de dir, o sigui, hi ha pel·lis, per exemple, que no l'he vist, per tant, potser la patacada és monumental, però l'any passat Wicked 2 va patar Wicked 1, perdó, amb nominacions. I aquest any Wicked 2 no surt enlloc. Jo sí l'he vist, Wicked 2. I és més dolenta que la primera? És igual de dolenta. Doncs així, mira, encara més raó. M'esmeno. O sigui, és dolenta perquè trobo que les actuacions són terrorífiques, però m'agrada més perquè integra el Màgic 2. Vale, la segona part. Sí, la segona part de Màgic. El Màgic 2 l'integra dins de Wicked 2. Vale. I lliga els personatges amb les coses que fan l'Ariadna Cabezón Grande i la d'això. I la bruixa... I l'altra. És que té un nom molt raro, més. Però és més raó encara perquè no ens en podem fiar absolutament res del número de nominacions. No. O sigui, tu pots tenir 25 nominacions. Tens raó. Però és una mica com congruent. Però per això el que heu de fer és venir a mirar el directe. El nostre directe. T'he vist fiqui, que sí. T'he dit que farem un directe? Dels Òscar. Que estarem el directe que entra pel recte. Tota la nit. Ja us informarem de quina hora ens hi posarem, quan començarem. Passarem i tot, però... Ens posarem uns plegatins aquí. Aquí anirem fent torns. Si la càmera enfoca només un max és que l'Àlex i jo estem dormint. Estem cremant a fora del carrer. Però veniu, que ens ho passarem molt bé. Serà la transmissió en directe dels Oscars en català, amb el nostre especial sentit de l'humor. Podríem pensar, ja m'està vinguent ara, m'estic tirant ara estàs fent ja improvisació, a la piscina, però m'estan vinguent idees que es podríem
fomentar la participació vostra d'alguna manera Sí. i donar algun premi. Això ho podem mirar. no? Totalment. Això ho podem mirar Ho alguna pensarem, cosa. ho pensarem. Qui aguanti totes les 5 hores aquí amb nosaltres Ara. Se lleva premio. pot tenir premi. Si ens porta cada els 5 xurros... minuts ha d'anar contestant en el xat. Exacte. Estic aquí. Anem tirant enquestes. anem Aquesta tirant no enquestes. m'agrada. Aquesta no és just. En aquesta no hi vas trobar res. Però bueno, Max, hem fet repàs de tots. No sé si Anem a vols tancar fer- una mica. Ei, que t'has sortida, t'has escrit Sí, una per sortida. això. Estem caiguent Jo molt escolto baix. quan parla. Sí, sí. Doncs fins aquí Jo el nostre repàs als nominats. Hem opinat, hem discutit, ens hem indignat una mica, com ha de ser, i segurament hem deixat fora la vostra pel·lícula preferida. Ho sentim molt, o no tant. Però tranquils, ja ens en recordareu, ja ens ho recordareu als comentaris, però no sigueu tampoc massa durs amb nosaltres. Ara només queda esperar aquesta nit de l'estatueta caigui on hagi de caure. Que alguns discurs duri més del compte, que algú intenti semblar humil amb un rellotge que val més que el que guanyarem en les nostres vides i que, si pot ser, no hi hagi cap bufetada en directe. O sí, depèn de com vagi l'audiència. Gràcies per acompanyar-nos en aquesta gran celebració de l'Ego, del cinema i sobretot del salseo. Nosaltres tornem a la realitat, a les crispetes de microones i a veure la gala en pijama des del sofà, que al final és on es viu millor tot això.